Oh, té. M'he oblidat d'això. 805667. Per si vols postres després. A veure... Un entrepà de tonyina tallat a triangle, sense tomàquet i sense salsa. Més cogombres, iogurt gelat a l'estil francès, amb 2 culleretes, patates fregides molt fetes i una cervesa sense alcohol, que em pot fer una nota per escrit, sisplau. 5 minuts més, eh? El meu germà m'ha fet l'encàrrec. L'imperdible Parker Lewis. Ei, nano. Mira. M'has arrugat la camisa. Upsi. Parker, estàs bé? Faig sonar l'alerta de vida o mort? Ei, no n'hi ha per tant, nois. Cup, te'n dec una. Sí, me'n deus una. Ben grossa. Més. Senyor, també tinc un salmó. Ni pensar-ho. Oh? D'acord. Ho consideraré com una petita mostra. Ara et fiques amb aquest pobre Heavy Banky, Louis? Sóc la directora d'un centre... Aquest tornaria més vegades que un bumerang. I ara què vol? Sigui el que sigui, el doctor Pankow no crec que sigui gaire ben rebut. Després de les coses que ha fet a la Musso, li trencarà la cara a ella. Vinga, Norman. Ara explica-ho tot a la mamà. I després, a Tennessee, un dels excursionistes va arrencar un arbre i jo vaig fugir de seguida. Vas abandonar els teus companys a mig curs, vas saltar del vaixell... Com se'n diu d'això? Un moviment en fals, Norman? Els meus col·legues em van posar coses mortes dins el sac de dormir. Es van inventar una cançó de mi i un porc. Bé, se suposava que amb aquesta feina arribaria lluny, però mira on he arribat. Sí, ja ho sé, Grace. T'he fet males passades, t'he utilitzat, vaig fer veure que sentia alguna cosa per tu, cosa que possiblement ningú no farà. Però aquell accident ha quedat al nostre darrere. He canviat molt, Grace. Deixem davant de les intrigues i males passades i comencem de nou. Què hi dius, Norman, m'estàs demanant que et perdoni? No, t'estic demanant una feina. En Pankow potser està a les últimes, però no del tot. La seva tenacitat no té límits. Si vol que la Musso li doni una feina, res no l'aturarà. Grace, això és un prec perquè m'ajudis. Em sento una víctima dels capgrossos burocràtics del Consell Escolar. Igual que els seus companys federals i estatals són llimacs, larves, fastigoses i sense visió. Però tu, Grace, tu ets diferent. Tu sí que hi veus. Fes-ho. Fes-ho servir, t'adonaràs que sóc un altre home. Sóc un gran expert en casos penals. Conec la reforma. Grace, només et demano una feina. És demanar massa. El que sigui, arribaré als nivells més baixos. Faré classes. Adéu, Norman.
Estic desesperat. Si m'agafes, t'ho agrairé eternament. Em tindràs a les teves mans. Atenció, estudiants. Vull que doneu la benvinguda al doctor Norman Pankow a l'Institut de Santo Domingo. I ara què dius, Park? El doctor ja és dins. Vull la meva paga. Ara! Ei, el que vulguis, Cook. Rentar-te el cotxe, una dotzena de pizzas... Em vull copiar l'examen del final del trimestre. Mira, Cook, això de copiar és... Perillós. No està bé. Escolteu, necessito una nota més alta d'economia. Si no, em baixa massa la mitjana. Molt bé. Ja està, ja ho tinc. Et podem fer classes, si vols. No, si feu classes encara acabaré traient un 0. Vull que els pares estiguin contents. Me'l vull copiar. Però, Cook... L'examen és divendres. Vull una còpia de l'examen el dijous. Si no... Em volia veure? Sí, Lois. Mira, el meu psicòleg no estaria d'acord en que interrompés la meva hora de descans d'aquesta manera. Així que anem de pressa i, sisplau, res de poques soltades, si pot ser, entesos? Ja no podré fer la broma de la bossa d'aire. Ja sé que tu i el doctor Pankow no us aveniu gens, però ara que ha tornat, vull que el deixis tranquil. Ha quedat clar? Però, senyoreta Musso... Parker, t'ho adverteixo, no t'ho demano. El doctor Pankow és un home reformat, i si fas qualsevol cosa que interfereixi amb la seva contribució a aquest campus, pots estar ben segur que faré que durant tota la teva carrera no facis una sola classe amb la dona Sue Horton. Missatge rebut. Però puc fer-li una pregunta? Per què l'ha acceptat? En Norman, el doctor Pankow. Me'n sento una mena de sentiments que em pensava que hi havia perdut. Oh, sóc una freudiana perduda, papa. Oh, Luis. Ves. La Musso té la seva revenja perfecta. En Pankow fent classes de llar. Ho he de veure. El disciplinari consumat enfonsat del tot a una classe buida. Nutrició i el món dels insectes. Comencem parlant d'aquests espècimens que es troben a l'illa del Timon. Vejà, aquells que hàgiu vist papillon, recordareu amb quina repulsió l'Steve McQueen s'ha de menjar un escarabat per sopar. Jo crec... Vinga, qui les vol? Són les últimes. Tu? I tu què, nano, no vols seure? Accepto American Express, Visa, Mastercard... No em quedava tan parat des de la pel·lícula. Mira qui parla. Sigui el que sigui el que fa en Pankow, funciona. Però ara tinc una altra preocupació. Necessito l'examen. L'examen d'economia d'en Cook. Com tots els plans, aquest també es necessita pensar, calcular i comptar amb els teus dos millors amics. Senyors, el senyor doctor Pankow no ha vingut de bona fe. Quina sorpresa. L'he filmat dictant les coses a fer, com sempre, vaja. Està preparant un cop. Vol que el Simposi Estatal d'Educació facin fora la Musso. El Seda? Sí. Està recollint proves en contra d'ella pel Fòrum Federal d'Educació. L'FFE? Ai, vull dir, sí. El que el nostre sac de nervis intenta dir-nos és que el doctor Pankow pensa que va amb la senyoreta Musso al Simposi Estatal d'Educació. Aquesta és una acusació molt forta, Jerry. En deus tenir alguna prova. Fotogràfica, senyors. Voilà! En Jerry ha gravat un capítol de la seva sèrie predilecta sobre les proves. Com a mínim, riurem. Mira, Luis, mi casa es su casa.
Aquesta veu em sona. Està bé viure aquí, si ets la mosca. Strudel, Louis? Oh, no, gràcies, doctor Pankow. He vingut perquè sé què es proposa fer amb la musa. Ah, el joc ha començat. Té, Louis, et farà falta això. Doctor Pankow, no he vingut a fer això. He vingut a parlar de vostè i de la senyoreta Musso. Doctor Pankow? Doctor Pankow? T'has fet veure. Vol venjar-se de la senyoreta Musso, oi que sí? Oh, i com ho podria fer? Denunciant-la per fer coses punibles a casa meva? Fent-li mal a la seva reputació fins que la facin fora? L'ensorro de tal manera que sigui jo qui merescudament acabi ocupant el seu lloc actual de director. Era un dia. Sí, Louis, tot és veritat. I saps per què t'ho dic? Perquè no podràs fer-hi res. I saps per què no? Me'l vull copiar. Ajudeu-me a copiar l'examen. Vull que els pares estiguin contents. Me'l vull copiar. Ajudeu-me a copiar l'examen. Vull que els pares estiguin contents. Me'l vull copiar. Me'l vull copiar. Avantatge Pankow. Doctor Pankow, la seva ment és perversa. Si tens raó. Però d'on ha tret tot això? D'on ho he tret? No culpo en Pankow per fer-se veure. Em té allà on em vol. És el que es pensa. Què faria ara si sabés que el seu vídeo per fer xantatge ha estat... Com vaig, Parker? Cup, ja pots deixar de fer-ho. En Pankow s'ho han passat. No té ni idea que ho hem fet tot per fer-lo caure a una trampa. Menjar, ara. Ara, quan salvem la Musso, en Pankow no sabrà que hem estat nosaltres. Si em permet dir-ho, senyor Louis, ha estat una pensada genial. Tots ho heu fet molt bé, especialment tu. No has dubtat en cap moment. I si no haguessis convençut el teu professor per donar-nos suport i fer-nos de testimoni, no ho haguéssim aconseguit. Cup, has preguntat al senyor Guipino si li feia res d'ajudar-nos, oi? Sí. Resumim. No podem advertir la Musso que el doctor Pankow li robarà la feina perquè no tenim proves. Extensió? Ni que tinguéssim proves. En Pankow ens té ben agafats amb la cinta on fem veure que agafem l'examen pel Kubiak. Un moment. Potser ens preocupem per no res. En Pankow diu que té proves en contra de la Musso. Sabeu què? Em sembla que somia. Bé, quines proves podria tenir en contra d'ell? El nostre superintendent és una amenaça. Diu que es posa al dia. I el text del comitè, què? Ni que visquéssim a l'edat de pedra. I què me'n dius del director? Oh, m'agrada força el director, a tu no? Però segur que hi ha alguna cosa del director que no t'agrada. No. Au, vinga, no siguis tímida, és amb mi que parles. Bé, suposo que tots hem sentit els rumors que el director se'n va anar a esquiar amb aquella diputada. La seva dona o bé deu ser cega o bé és estúpida. Estúpida? Sí, home, imagina't. Ell baixant pistes amb un altre i a la vegada ocupant-se de tots els assumptes. Aquest és el seu pla. Paraules, mentides... I cintes de vídeo. Senyors, sincronitzem. Ha arribat l'hora de l'operació robatori de cinta.
Robatori de la cinta número 1. Vigilància de la Musso per part d'en Pankow. I això? Un extra? Una altra cinta? Robatori de la cinta número 2. Cinta de xantatge del muntatge Cúbia. Còpia d'examen. Avantatge nostre. Home, imagina't ser la primera dama d'aquest estat i no saber que el teu marit se n'ha anat a baixar pistes amb un altre. Quina llàstima. S'haurà de destruir. Un cop ens hàgim graduat. Ei, nois. Coop, arribes a temps per veure el vídeo que vam fer pel Pankow. Sí, el que ell volia per fer-nos xantatge. Mirem-lo ara. Si mengeu bé, tindreu molt bona salut. Cal incloure menjar dels Petit error en l'operació bàsics, vídeo. pa En Pankow i encara cereals. té el vídeo Cúbia, còpia d'examen. Senyors, ha arribat el moment de prendre una acció dràstica. Té, Park. I sí, és l'única còpia d'aquesta cinta. Un favor de la meva germana? Això em costarà molt més del que pot pagar qualsevol adolescent. Shelley, et volia donar... Shelley? On ha anat? Se n'ha anat, senyor. I el vídeo de la Musso també. La Shelley s'ha endut la cinta de la Musso. Ha arribat el moment de fer un pacte amb el dimoni. Sí, és l'hora de parlar amb el mateix Lucifer. Ni parlar-ne, no. Però, Lemar, no parlo només per mi. Vull ajudar a la senyoreta Musso. Gràcies, Louis. He fallat. Mira, Frank, no t'estic dient que siguis amic meu. Només et demano la clau de la sala d'en Pankow, res més. També voldràs la clau del vestidor de les noies, oi? Ja la tinc. De debò, Frank. La carrera de la senyoreta Musso està en perill. No et puc dir com ho sé. Només sé que tu et preocupes per ella. I has de creure el que et dic. Creure? Ha! Creure té tot un altre significat aquí dins. Nota mental. En Lemar veu massa pel·lícules de l'Steven Seagal. D'acord, molt bé. Jo també confiaré en tu. En que no diguis res a la Musso. Senyor, ha pensat que el seu pla enginyós però perillós de confiar amb el senyor Lemar és molt semblant al fet de confiar amb la Shelley? Sí. Res millor per tenir la Musso al darrere. I bé? Estic esperant. El doctor Pankow pensava... Oh, silenci! No permetré que parlis malament d'aquest home per salvar la teva pell. I ara digues, què és el que feies allà? De vegades la situació exigeix que la veritat sigui dita. Aquesta vegada no és així. Bé, senyoreta Musso, ja sap com ens agrada fer bromes. Com ara quan amaguem el cervell de mico del senyor Lupman a qualsevol lloc. Quin honor parlar aquí, al Simposi Estatal d'Educació. Sí! Crec que sortiran certs fets molt interessants. Per tant, director, senyora, companys tots, crec que podem estar d'acord en dir que l'exemple moral és l'element essencial per la formació dels joves. Sabia que en Pankow voldria venjar-se de la senyoreta Musso. I aquí el tenim, preparat a fer de les seves. Vaig confiar en la Shelley per recuperar la cinta d'en Kubiak, i ho va fer. Però també vaig confiar en ella perquè tornés a col·locar la cinta de la Musso al despatx d'en Pankow, i ho va fer. També vaig confiar en el Lemar, i que bé ho ha fet. Ens ha dut la senyoreta Musso al davant nostre. És perfecte. Em sento com l'Àngela Lansbury. I ara que parlem de moralitat, no els farà res que els passi una cinta de vídeo il·lustrativa, eh? I el que és més, vaig confiar en que la Musso no es fiaria de mi. La Musso ha fet el que hem volgut. Cal tenir-li un respecte, però una cosa té. És molt llesta. I ara ella posa la cinta. Grace, això és un prec perquè m'ajudis. Em sento víctima dels capgrossos burocràtics del Consell Escolar. És un Els error. Simposis Estatal d'Educació seuen com llimacs, Esperin, larves, prou, he de fer un discurs, fastigoses i sense visió. Són com llimacs, larves, fastigoses i sense visió. Són com llimacs,
Larves fastigoses i sense visió. Bé, Louis. Has amagat cap cervell de mico, avui? No, senyoreta Musso. Oh, ara no et facis l'innocent amb mi. Ja em semblava a mi que tu i els teus amics estàveu fent alguna cosa més que una broma estúpida d'adolescent. Podria guanyar força punts aquí. Després de tot, m'hi he jugat molt per salvar la senyoreta Musso de les urpes d'en Pankow. Ara que, si comença a confiar en mi, o pitjor encara, si ara li agrado... Senyoreta Musso, no sé què vol dir. Sí, esclar. Ei, a poc, senyor meu! Torna a entrar i caminar com un senyor de debò! Planejar tantes coses cansa molt, la veritat. Però tens la satisfacció d'haver ajudat algú que ho necessitava. A més, també pots envirar els fruits de la teva feina. Què passa, doctor? Avantatge, Louis. Park, alerta Coop. Em cal l'examen d'economia ara. Coop, tu no vols copiar. Nois, us penseu que tindria 20 anys i encara seria un júnior si creiés en copiar? Em sembla que no. La confiança, sí. És com un carrer de dues direccions. Però com a qualsevol altre carrer, s'ha de mirar a dreta i esquerra, estar alerta pels senyals i, sobretot, veure qui tens al costat. Puc endur-me això? Endavant, nois. Ah, l'hora de berenar. Senyor Lewis? Senyor Randall? Senyor Phillips?